Comissions Obreres demana al fiscal que actuï contra la constructora Sàcir per posar en perill els treballadors, encara que no hi ha hagut cap accident. La denúncia va acompanyada de fotografies on es pot apreciar el risc de caiguda en alçada des de les bastides, la manca de tanques i xarxes i el perill de caiguda en forats al terra. Tots aquests riscos són clarament visibles, o sigui, no són riscos amagats, tenen un preu de correcció molt barat, perquè tant les baranes com les xarxes pues, són barates, i per tant és un problema essencialment d'organització i de fer el seguiment de l'obra d'una forma continuada. No és la primera denúncia que el sindicat interposa contra l'empresa Sàcir. En detectar les primeres anomalies mesos enrere, es va interposar una altra denúncia davant la Inspecció de Treball. La persistència dels riscos ha decidit el sindicat a prendre d'altres mesures. A pesar de que nosaltres efectivament ja havíem donat advertències, i ja veus que no són advertències sinó també denúncies de com estava funcionant aquesta obra, però realment ens hem decidit a denunciar i que sigui la primera. Semblava també, pues, segurament, pues, que sent una obra important d'una empresa important, pues, tenia aquest valor d'exemplaritat per tots els altres, i esperem que així sigui. L'empresa Sàcir i el sindicat tenen previst una reunió en els propers dies. Es dona la circumstància que aquesta constructora és l'única empresa que treballa l'entorn del fòrum, que no ha subscrit un acord que preveu quatre inspectors de Comissions Obreres d'UGT a les obres.